Els hi dic puntuals i que arriben Tard. Amb lo bé que estava jo i a Franc aquest estiu. i he anat a la Xina. A la Xina a aprendre tècniques de grup. Que el grup et localitzi en tot moment. On està la líder del grup? Aquí. Aquí. A banda d'això, mira quin mòbil m'he comprat més guapo. Jo li poso modo teatre. Has de dir teatre. Teatre. Modo teatre. Si no, Teatre. arribaràs a dintre. I què passarà? Que sonarà com la resta de gent barruera. Exacte. L'altre dia vaig anar amb la meva amiga la Josefina a veure aquesta obra. Sí, perdoni. Com s'apaga això? Mira que sona. No té Teatre. pin. T'estan trucant. M'estan trucant. Teatre. No sé, Teatre. Teatre. això té bloqueig. Que no tens el pin. No, quin pin? Pin! Apaga'l, tira. Però no em truquen a mi, no em truquen. Ei, mira. Ja són aquí! Twitter, digues Twitter. Twister.